Com serà quan sigui gran? Com encaixarà en aquest món? Quin paper tindrà a la història? Podrem orientar-lo, podrem educar-lo, podrem aconsellar-lo, podrem presentar-li models positius, podrem mostrar-li cap on porta cada camí. Però, en últim terme, només ell o ella donaran resposta a aquestes preguntes. Ningú el farà ser d'una manera o una altra. Ningú ocuparà el seu lloc. Ningú decidirà per ell. Per això, per sobre de tots els coneixements, les habilitats i les competències, per sobre de les notes i els resultats, per sobre dels idiomes, la innovació i la tecnologia, a les famílies de la Vall ens importa la formació orientada a la presa de bones decisions. La nostra prioritat és donar-los des de ben petits les eines per exercir de manera responsable la pròpia llibertat. Perquè el futur no s'improvisa. La Vall. El futur comença ara.